no crec que hi hagi cap que es vegi persona que es afectat. vegi... Primer, s'estan treballant justament en tot el tema de la seguretat de l'obra i per tant qualsevol d'aquestes obres, qualsevol obra d'aquest tipus, en la resta que s'està fent a Catalunya es fa tot un inventari de la zona de possible afectació d'una obra d'aquestes característiques. Això ho comporta el mateix projecte i per altra banda doncs tots els informes tècnics donen la possibilitat de fer-ho amb la màxima seguretat. En totes les obres hi ha uns consells de participació ciutadana. Els veïns han estat escoltats i han estat atesos. Ara, les decisions per part de l'administració no poden anar exclusivament pendents de lo que opina un col·lectiu de ciutadans. Això és el més important. Hem de recollir, però governar significa prendre decisions, arriscar i fer-ho. Quan un governa, pren decisions en base a l'interès general, perquè si un pren decisions en base a l'interès particular s'equivoca segur.